molt contenta perquè m'han dit que farem un reportatge tropical. Què serà? Un daiquiri a Cuba? Descansar davall d'un cocoter en una platja de Costa Rica? Una excursió per la selva amazònica? Un advocat? Sí, sí, clar. Encara em fareu treballar. Mira, a mi no em lleveu la il·lusió, Reportatge tropical, Reportatge tropical, Hola, eres Néstor? Hola, sí, què tal? Què tal? Descol·locada estic. Jo pensava que així era una terra on se plantaven taranges. Bueno, així abans se plantaven taranges. Totes aquestes coses. El que passa que ja fa uns quants anys que ja s'ha començat a plantar el bocater. En esta zona s'aclimata bé, és prou rendible, prou amortitzable, no té massa tractaments. O sigui, que l'importem? És un cultiu que ve de Mèxic, de les zones centrals de Mèxic, dels terrenys volcànics. Que l'aguacat, que s'hi diu en castellà, l'advocat, ve d'una paraula que és mexicana, que és l'aguacatil, que significa testicle. Ah, sí? Per la forma que té, i li van donar este nom. Néstor, i és fàcil d'aclimatar? És un cultiu que en esta zona d'aquí, perquè són carassols, molt proper de la mar, i tenen unes temperatures que no fan gelades. Quan se planten tard, doncs fiquem mantes tèrmiques. Mantes tèrmiques? Mantes tèrmiques. Els abrigueu, perquè sí, els abriguem perquè passen l'hivern i no s'estressen. Perquè passen l'hivern... Espera, els abocaters s'estressen? S'estressen com nosaltres. El que fem és aclimatar-los. De un clima tropical a un clima subtropical. I escolta, què estaves fent? Perdó, que jo t'he pillat ahir. Estava podant un poquet, fent un poquet de despunte. Jo què sé, per exemple... Despunte. Això és com quan vas a la perruqueria i te fa un despunte. Sí, despunte perquè mos isquen rames secundàries que després mos faran floració per l'any següent. Perquè ja estic preparada. Ja? Mira, ahí tenim un advocat. El que no sé si arribaràs a... Ja m'està dient baixeta, un altre. No, mira, jo arribes, jo te l'aguante. Ja està. Té per tu. Tens que deixar-lo uns dies perquè se fique madur. Aquí, si vols entrar, veus l'encoixinat este que fem aquí. L'encoixinat? Això és com una cabanya. Sí. Vingueu, vingueu. Mira, mira, mira. Ara ja entenc per què diuen testicles. No, vinga, va, anem per feina. Perdó, Néstor. Així va bé? Sí, vale. Ahí. M'has sentit força. Ja està. Ja està, però la deixarem aquí perquè mos passi. Molt bé. Vale. I, Néstor, com es planta un albocater? Vale, pues aquí hi ha dos tipus de plantacions. Els arbres que diem clonals, que els clonals pues, se fa després un empelt. És una plantació un poquet més complicada perquè se fa una llavor, surt la llavor, tens que empeltar-la i es para un poquet de terrenos complicats. Però després, lo normal d'això són arbres de lo que són de llavor. Pel setembre, qui tinga llavor, que sembri. Ser de mala llavor. Ser més roïn que l'herba que no fa llavor. No et quedaràs per a llavor. Qui sembra mala llavor no arribarà a segador. Ui, quina il·lusió! Mira, a mi m'han convençut per a fer una plantació d'albocats. I he vingut a parlar amb Mariano, que és un expert. Conta'm el procés, va, què hauria de fer? Primer, pues, tindré un terreno que tinga bon clima, un bon plantó, sí. Que no estigui defoliat, o sigui, un plantó que tinga... Que no estigui què? Defoliat. Defoliat vol dir que li cauen les fulles. Ah. Tens que fer un bon clot, són molt fondos. De veres? Que plantar... Sí, això és, sí. A mi n'hi haurà sobre mig metro de raïl. La soca que diem, que estigui sí. Verdosa, que estigui bé. Jo crec que sabré fer-ho, no? Tu em veus a mi capaç? Dona, si tens interès, sí. Jo sí. Jo interès. Però si tens interès, sí. Mira, de fet, mira, ara vas a dependre. Sí. Ara vas a ficar-li el protector serveix això negre que tens ahir als peus. Això és el protector? El fiques ahir a la soca. Ah, sí, baix. Així, com si estigués abraçant-lo. Molt bé. I mateixa s'arrolla. Això protegeix del sol i dels conills. I què fan, si ho mengen? El conill sol rossegar la planteta, està verdeta i tendreta, llavors això protegeix de les dues coses. Què més coses? I després, tens una canya en els peus. Ah, sí, mira, aquesta. Se va pujar a la magdalena, També, però sí que és bona. És un tutor. És un tutor? Sí, llavors el que hem de fer és tutorar l'arbre. Per què? Els aires és fàcil que el tomben o el trenquen. És una manera de protegir-lo és entutorar-lo. Més? Vale. Ui, Mariano, sí que em farà suar. Vale. Ahí està bé? Vale, sí. Aguanta o què? Sí. Ah? Aguantarà, després li pegarem una... Ah, i ara ho he de llogar? Més clar, si no fa res. Fas dos nyuquets de lo més normalet, o sigui que no... Molt bé. I després, pues, la navaixa, que tots els jaures portem una navaixa. Això em falta. Diu, tots els jaures porten navaixa. Entonces, veuràs que l'arbre... Sí. Ja està protegit. Jo és que sóc molt ambiciosa i vull plantar-ne molts. A quina distància de plantar-los un dels altres? Se fa el frau, que ve a ser un carrer. O sigui, la distància, el frau? La distància que hi ha entre arbre i arbre. Sí. I després està l'antara. L'antara és la distància que n'hi ha. Entre la tira que n'hi ha al costat de la paret, sí. Se sol deixar 2,5 metres. Espera, Mariano, això és molt difícil. Anem a fer-ho més senzill. Si jo volguera plantar un albocater només en ma casa, un,
Com podia fer? Entres en internet i simplement tens que tenir una cosa. Què? Un pinyol. La paraula pinyol ve del llatí vulgar pineulu, que significava pinyó. Hi ha molts fruits, com la cirera, l'albercoc o l'oliva, que tenen pinyol. Ja sabeu, eixa part interna llenyosa que conté la llavor. Les olives amb pinyol més bones són. El pinyol també és el residu fastós que es queda després de premsar l'oliva per extreure'n l'oli, que també es pot anomenar molinada. Col·loquialment diem que algú és un pinyol quan és una persona roïna. De la mateixa persona també podem dir que és del pinyol amarg, és a dir, que no és de fiar. Xavi de vegades em diu que sóc del pinyol dins, amb la qual cosa em vol dir que sóc brava. No sé per què ho dirà, si jo sóc un angelet. De fet, pense que el que em mereix és que em diga que sóc del pinyol dolç, és a dir, que sóc agradable i ben plantat. I ja només em faltaria que em tocara un bon pinyol, o siga, una fotacada de pasta. Això ho pague jo. La, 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 la. Néstor, escolta, com sabem si estan ja per a menjar-se? Que tinc una ànsia ja. Veurem que el peduncle està... El peduncle què és? El que està enganxat a la branca. Ah, sí, molt bé. Llavors està verd i a més està dur. I este, que ja porta 7 o 8 dies, que ja ha caigut, ja està marronet. Sí, això també. Cau, sí. Este també, i ja està més blanet. Està més blanet, si cert. Si vols, obrim este, per exemple. A veure com ho fa l'expert. Este és aquí, i després li fas... Clic, flap. Jo fins ahir arribe, però ja comença a llevar-li la corfeta de fora. I ves d'aquí i després, bueno, aquest és el pinyol. Mira, veus com balla? Que bo. Passem... Ah, mira, perquè està planet. Mira, per respecte a vosaltres no li peguem mos això ja. I a més, cada vegada estem més acostumats a fruits tropicals, no? Sí, cada vegada s'estan plantant més perquè són alternatives. Que són, per exemple, doncs l'advocat que hem parlat, el mango que s'està plantant, el que passa que el mango necessita... temperatures un poquet més altes, però bueno, aquí hi ha alguna zona. Litchis, algo de pitaya, que és com un higo-chumbo un poquet raro. Tot això que estem parlant m'està recordant que, mira, no ha passat un any, però com sóc tan ansiosa, jo he de fer una visita a una planteta que tinc ahí esperant-me. Ui, que bo! La meua xiqueta és la mà. Vinga, bonica, que m'has de traure de la misèria. I diuen que cantar-los a les plantes n'afavoreix el creixement. Del corral i del carrer. Oh! Oh! Oh!